Els bancs compren al Banc Central Europeu el diner a l'1% i compren deute de les administracions al 5%. És indecent. És indecent que amb el frau de les participacions preferents això no mereixi l'atenció de cap govern, i afegeixo, i no mereixi l'atenció de cap mitjà. És indecent i és immoral que davant dels desnonaments el Codi Voluntari de Bones Pràctiques sigui anunciat a port i a dret i que no passi res, que no succeeixi res. És indecent que Convergència i Unió i PP indultin a polítics corruptes i, com diu José María Mena avui mateix, potser perquè Convergència i Unió i PP busquen la utilitat pública de que els polítics corruptes puguin tornar a tenir una oportunitat. És indecent. I és indecent que avui, quan es parla de la sostenibilitat en aquest país i en aquesta comarca, hi ha qui aposti per l'opció d'Eurovegas, mentre altres callen i amb el seu silenci es fan còmplices d'un model que hipoteca clarament aquest territori i aquesta comarca. O és indecent que mentre avui, amb un breu a la portada d'algun dels diaris, s'anuncien 850 milions per la fusió d'Unicaja i Caja Espanya, ni de bon tros l'operació més gran, 850 milions anuncien retallades a tort i a dret i pèrdua de drets de la funció pública, i dir-nos i ens expliquin que l'austeritat passa per la degradació dels drets de la majoria, quan avui l'austeritat és prescindir dels luxes, no retallar drets, i quan avui l'austeritat no pot ser que les retallades afectin a que aquí, en aquest país, hi hagi famílies, avui, que no poden donar tres àpats als seus fills. Només cal que parlem amb treballadors socials o mestres per saber què està passant a determinats barris d'aquesta comarca i d'aquest país. Per això, jo crec que avui el que hem de dir és que aquesta política indecent, immoral, injusta necessita d'una alternativa. I a més els hem de dir que el que estan plantejant és inútil, perquè avui estem ja de nou en una altra recessió. Però penseu una cosa, si se'n surten, és perquè han inoculat que no hi ha alternativa. Si se'n surten és perquè utilitzen la por multiplicant una cadena de resignació. Si se'n surten és perquè ens silencien. Aquesta setmana en Josep Vendrell parlava de les participacions preferents i ningú en feia cas. I en Coscubiela parlava precisament del disbarat, dels objectius de dèficit i de les conclusions de la cimera europea i ningú en feia cas. I nosaltres portàvem al Parlament les alternatives davant de la reforma laboral i ningú feia cas. Si se'n surten és perquè ens silencien. I si se'n surten és perquè intenten dividir-nos a les portes de la vaga general criticant els sindicats, demà passat criticant els partits i d'aquí una setmana criticant el moviment 15M. I se n'en surten, i tant que se n'en surten, perquè a vegades aconsegueixen dividir-nos. Per això crec que el més important i el més rellevant és que cada cop siguem més. Cada cop siguem més, en primer dient que no, resistint, però que cada cop siguem més, sobretot construint i plantejant una alternativa. I aquest és el sentit del procés de l'Assemblea. Avui hi ha molts moviments, els moviments per l'escola pública, els moviments de 03, els moviments en contra del tancament de CAPs, els moviments per la universitat, els moviments que diuen no a les retallades. Però el que cal és trobar el fil conductor, i el fil conductor, que en definitiva el que entengui, és que cal construir una alternativa i que cal, en definitiva, que totes aquestes energies es canalitzin i es canalitzin políticament, entenent que avui la política és la conquesta de l'espai institucional, però no és només la conquesta de l'espai institucional, és la conquesta del carrer, és la conquesta del bé comú, és la conquesta, en definitiva, de la defensa dels drets de totes i de tots. I crec que aquesta ha de ser la iniciativa, la nova iniciativa, la iniciativa oberta, una esquerra d'acollida, en definitiva, que recull tot això. Que digui que abans de retallar cal redistribuir, que cal tenir present els límits físics del planeta, que sobretot el que necessitem és major prosperitat, i aconseguir que no se'n surtin, que no se'n surtin inoculant la por, que no se'n surtin dient que no hi ha alternativa, que no se'n surtin dividint-nos, que no se'n surtin silenciant-nos i que no se'n surtin avergonyint-nos que avui cal fer política, més política que mai. I aquí és on volia situar la segona reflexió, a les portes de la vaga general. La vaga general és un moment, en aquest cas, per dir que no. És un moment per expressar la dignitat. És un moment per dir que no ens passaran per damunt. És un moment de resistir per després vèncer, per després construir. I és aquí on hem de situar la importància de la vaga general. Per vèncer, per superar-los,
per aconseguir una resistència civil, ciutadana, democràtica, i perquè després, el dia després de la vaga general, puguem començar a plantejar que cal començar a construir una cosa diferent. Entenc que hi hagi gent que té dubtes, i sabem que hi ha gent que té molta por. Però també crec que avui el que ens juguem a la vaga general és massa important, perquè el conflicte de la vaga general ens afecta a totes i tots. Perquè el conflicte de la vaga general és dir que no a les actuals retallades i dir que no a les retallades que estan per venir. Hi ha una cosa que és certa, que no tinc cap mena de dubte. Estem pitjor que estàvem i estem millor que el que estarem si continuen fent les polítiques que estan fent. I per això és important que a la vaga general hi hagi un crit per la dignitat d'aquest poble per dir-los que no ens passaran per damunt. Mireu. Jo crec que avui el que els hem de decidir és si els hi posem una catifa vermella perquè continuïn trepitjant o entenem que el que cal és plantar cara i que s'ha acabat això d'aquells entenguin que tenen un passeig triomfal, el passeig triomfal que s'esperaven. Jo crec que a més tenim molts motius. Jo penso que tenim el motiu dels nostres pares i dels nostres avis, que van lluitar pel dret, pel benestar, que no van aconseguir res que fos regalat, que ho van guanyar a base de molta lluita, de gent com la Teresa Pàmies, que ens deixava aquesta setmana, de gent com el Romuald Graner, al qui li feien ahir un homenatge, no? El primer motiu és que no podem ser la generació que s'ho deixi perdre. I un segon motiu que és per nosaltres, per la dignitat, perquè els treballadors i les treballadores no som la causa d'aquesta crisi, ni ho és l'estat del benestar, ni ho és l'accés en la despesa per la protecció social o pels drets socials. La causa de la crisi ha estat la desregulació. La causa de la crisi ha estat la falta de democràcia en les decisions econòmiques que es prenien fent infraestructures disparatades on no controlaven els bancs. La causa de la democràcia no són treballadors i treballadores. Aquest és el segon motiu per dir sí a la vaga. I el tercer motiu és pels nostres fills i les nostres filles. Perquè això no s'acaba aquí. Si no reaccionem, si no hi ha una resposta multitudinària, primer per dir que no i després per construir, el món que li deixem als nostres fills i a les nostres filles s'assemblarà massa al món que tenien els nostres avis o els nostres besavis a principis del segle XX o a finals del segle XIX. Aquests són els tres motius pels nostres pares i els avis, per nosaltres mateixos i pels nostres fills i les nostres filles que tenim per anar a la vaga. Hi ha un eslògan que s'utilitzava a Portugal en la convocatòria d'una vaga que deia: si no et mous, estàs aturat. Doncs bé, jo crec que nosaltres hem de dir que si en aquesta vaga no ens movem, estem aturats, estem en el racó i estem a punt perquè ens passin per davant. I mireu, avui el problema del silenci, el problema de la no convocatòria, el pensar-se que la vaga no va amb nosaltres, serà un missatge i un missatge claríssim per les retallades que s'estan fent, però sobretot per les retallades que ens vindran. Perquè el no moure'ns, el quedar-nos a casa, l'entendre en definitiva que aquesta vaga no va amb nosaltres, és el missatge perquè Mas continuï parlant de la majoria silenciosa i en Rajoy continuï aplicant retallades a tort i a dret, perquè ens passin per damunt com ens volen passar. Per això és important, en definitiva, no callar, llançar el missatge de que cal començar a construir una cosa nova i que la vaga ha de ser general, exitosa, multitudinària, i aquesta és la millor imatge que podem donar al món i als mercats. Que els mercats no es pensin com no s'ho han pensat a Islàndia, que poden passar per damunt de la dignitat d'aquest poble i d'aquest país, per això és important anar a la vaga. Però permeteu-me que afegeixi. Permeteu-me que afegeixi. Jo crec que, a més, ha de ser una vaga pel sí. Per dir que sí que volem treballar i ho volem fer amb dignitat. Per dir que sí a la inversió en educació, en salut, a la creació de llocs de treball públics per ampliar el benestar. Per dir que sí a l'habitatge i a la dació en pagament. Per dir que sí a fer pagar els estafadors, a fer pagar els banquers, a fer pagar els que s'han generat la crisi. Per dir que sí a la universitat pública i de qualitat, a la recerca, al desenvolupament, a l'aposta pels nostres investigadors. Per dir que sí al desenvolupament sostenible, per dir que sí a que no volem un model de creixement que el que faci és dinamitar el planeta i dinamitar el nostre territori amb exemples com Eurovegas, per dir que sí al dret a l'avortament,
al propi cos, al matrimoni homosexual, a la llibertat, i per dir que sí als nostres drets nacionals, que es defensen davant dels atacs de Madrid, però també davant dels atacs dels mercats. Per dir que sí a tot això. I per això crec que és important que aquesta vaga, que jo crec que és la vaga més important que hem tingut en les darreres dècades, entenguem que és una vaga que ha de ser una aliança, i una aliança i una vaga dels treballadors i les treballadores, però una vaga també dels aturats i les aturades, una vaga dels jubilats i les jubilades, una vaga dels estudiants, una vaga de tota la gent, en definitiva, que entenc que s'ha de defensar el bé comú, el bé públic, i que aquest bé comú i aquest bé públic està en contra de les polítiques que ens estan fent. Que, com s'ha batejat ja, és una vaga del 99% envers l'1%, si arriba, del que parlava la Marina. Aquest 1% que creu que no necessita cap tracte amb la resta de la societat, aquest 1% desaprensiu i aquest 1% que està tan ben representat, per altra banda, per qui avui ens està governant, per Artur Mas o Mariano Rajoy. Aquests són els motius per anar a la vaga. Permeteu-me que afegeixi la tercera i última reflexió. De cara a l'Assemblea. Perquè crec que si a la vaga tenim un moment... Sí, és de resistència, Ismael. No? Jo crec que el que hem de situar com a esquerra és la necessitat de construir. I aquí és on vaig a la reflexió. Necessitem resistir per parar el cop. Necessitem resistir per dir que no. Necessitem resistir civilment, des d'una perspectiva ciutadana, perquè no ens passin per damunt. Però en perspectiva, més enllà del 29 de març, el que necessitem és construir. I construir, en definitiva, un horitzó que el que faci és donar-li el tom a aquesta situació. Construir un horitzó que el que entengui és que calen majories institucionals diferents i que cal donar la batalla institucional, però que com a partit polític necessitem també reflexionar que avui la defensa del bé comú, la defensa de la societat, es fa també des de marcs més enllà dels institucionals, com ens plantejava fa un moment l'Enric Tello. El PSUC va ser capaç, per exemple, de construir marcs unitaris que desbordessin totalment el franquisme. A Iniciativa, fa una pila d'anys, vam ser claus i vam ser capdavanters en el discurs ecologista, parlant de la nova cultura de l'aigua, de la nova cultura de l'energia, de la nova cultura del territori, de la nova cultura de la mobilitat. Doncs bé, jo crec que avui hem de reflexionar a fons sobre la nova cultura de la política. Una nova cultura de la política que ens faci entendre que avui cal més participació democràtica, però que aquesta major participació democràtica, aquesta nova cultura política, que avui està en marxa a alguns carrers, entre la gent jove, en part de l'espai polític de l'esquerra, s'ha de saber traduir políticament. Jo crec que avui podem dir que som un partit que pot estar orgullós del que ha fet, modestament, però que pot estar orgullós del que ha fet. És un partit que reivindica, és un partit... Crec que amb una cultura política sana, una cultura política en la que es pot parlar de tot, una cultura política on no hi ha ganivetades, una cultura política on es pot discutir sense límits. Jo crec que, a més, som una expressió d'una esquerra amb arrels molt profundes i que s'ha renovat. I crec que des d'aquest orgull nosaltres hem de dir que avui tenim nous reptes. Nous reptes per ser un partit més horitzontal i descentralitzat, amb lideratges més plurals i col·lectius, un partit que ha de ser de militants als moviments socials i d'activistes al partit, i la nostra força vindrà de ser una plataforma d'activistes d'aquests moviments i un instrument polític per als activistes. I crec que aquest és el repte que situem en l'Assemblea, i dic més enllà de l'Assemblea, perquè aquest és un element de recorregut. Aquesta és la nova cultura política que hem d'expressar i que hem de saber traduir a Iniciativa. Un partit que no limiti la seva acció a les institucions, sinó que també lideri les causes socials en tots els terrenys i per totes les vies. No només sent representants, sinó també participants en les lluites socials, jugant una funció social més àmplia, especialment en els sectors més febles, i fent coses que fins ara no hem fet. Però a la vegada donant la batalla de que cal també combatre l'espai institucional, que cal repensar la manera de fer política, per exemple, amb cooperatives de consum, però que cal també donar la batalla en l'espai institucional perquè una gran societat no és possible sense estat del benestar. Repensar la política i recuperar la política. Crec que aquest és el repte que tenim. I, per tant, jo crec que avui hem de ser un partit en constant contacte amb la societat civil, amb l'organitzada, amb la que està organitzada de maneres múltiples, i no es tracta només ja d'estar a la xarxa,
sinó ser un partit, ser homes i ser dones que fem xarxa, sabent que no tenim l'exclusiva de la incidència política, però que avui podem ser determinants, que tenim que jugar un paper, que podem jugar un paper clau a la societat. Ho deia al principi, cada cop hi ha més gent movent-se per impulsar alternatives. I alternatives a aquestes polítiques suïcides, que són les retallades. Perdoneu, és un pecat, és una ignomínia que en un escenari de recessió Artur Mas i Mariano Rajoy estiguin plantejant una retallada pel conjunt de l'economia de 35.000 milions d'euros. És indecent, però sobretot és immoral que avui l'alternativa que plantegen aquestes famílies, que hi són, que no poden donar tres àpats als seus fills, sigui més retallades. Per això jo crec que nosaltres hem de construir precisament aquesta alternativa. I avui molts partits d'esquerres, organitzacions, plataformes, entitats, activistes, tots formem part d'aquest moviment. Un moviment, una alternativa social que no està al govern, però que representa interessos de la immensa majoria de la societat catalana. Un moviment social ampli, extens, plural, però que s'identifica amb els drets del benestar de la majoria i amb una veritable democràcia de qualitat, en la que els protagonistes són les persones i on tenim present els límits físics del planeta. Iniciativa, som un partit, però ho dic de debò, crec que hem de formar part d'aquest moviment social ampli. El potentíssim moviment obrer que va fer néixer els partits d'esquerres al segle XIX també va alimentar i formar part d'aquest moviment social de transformació més ampli. I avui nosaltres hem de saber construir precisament una cosa que superi les nostres fronteres. La iniciativa oberta, l'esquerra d'acollida, ha de formar part de forma imprescindible del repte que tenim per davant. Un moviment polític social, polític, treballador, de classes populars, alternatiu, transformador, que estigui a les places, que estigui a les institucions, que serveixi per la gent que està a l'atur i per la gent que té feina. En definitiva, una esquerra, un ecologisme, un feminisme que representi el 99% de la gent. L'Enric acabava, no esperem indignats, comencem a transformar. Crec que es tracta des d'això. I per fer-ho, hem obert avui el procés. Jo acabo com he començat, agrair-li la Marina, l'Ismael i l'Enric que ens acompanyin, però entendre que avui els que estem aquí i molts dels que no ens han pogut acompanyar, tenim un repte. I el repte és donar resposta al moment més transcendent de la història de les darreres dècades, sens dubte. En un moment que volen una democràcia petita, en un moment en què ja no volen el pacte perquè no el necessiten, encara que això passi per la dignitat i la vida de milions i milions de persones, en un moment on ens pretenen continuar passar-nos per davant. Per fer tot això, tenim un moment immediat, que és 29 de març. I tenim molts moments després, i un moment que després clou amb l'assemblea a la tardor, però que sobretot obre un procés per aconseguir que aquest partit sigui un instrument imprescindible, no sé si per ser l'esquerra hegemònica, probablement no, però sí per ser i aconseguir ser una esquerra molt més determinant en la societat, recuperant espais institucionals, però sobretot recuperant la capacitat de transformar realitat, repensant tot això. I aquest és el repte que crec que se'ns obre i aquest és el repte que tenim. Per tant, moltes gràcies a totes i a tots i a continuar. Moltes gràcies.